un aplauso del programa por todos los que estaban aquí en el casament. És una prosa que és molt recent, també és recent, bueno, prosa. Sobre una mica la meva situació a partir dels 50 anys, no? És a dir, per una banda això, i per l'altra hi ha un temps de reflexió sobre la manera de mirar. És a dir, veure, si us passa, però a mi em costa mirar les coses en estat pur. Mirar la naturalesa i no pensar en res. Jo tinc tendència a distreure, a pensar en les meves coses, a no estar en el present. Com han comentat, sempre et més en el present. Imaginant, en el passat, en el futur, què hem de fer l'endemà, allò que em van dir que no vaig prendre bé. Doncs això és sobre aquest intent de centrar-se en el que tenim al davant. Miro cap on fora, al pati. Però no el veig. Veig un nen que també ho mira i que ja no sóc jo. De fet, no sé si ell veu el pati. Potser veu l'home de 50 anys que sí que sóc. O no? Perquè el nen mira i la mirada se li perd vers enllà, on només hi ha l'ara, no el després. Arbres i plantes en una prolongació d'ell mateix. Finalment em decideixo mirar el pati. Però tampoc no el veig. Veig un vell que també el mira i que encara no sóc jo. I que potser sí que veu l'home de 50 anys que sóc en aquest ara en què hauré de tornar a aprendre a mirar per saber veure, ara sí, res més que el pare. Un despoblament constant del que som i el que hem sigut i el que potser serem. Molt bé.